està de puta mare. Són molt brutos els americans. Són brutos. Tenim ahir un sector ahí que diu, hola. Però molt bé, jo valoré, i a més vinc últimament molt bé, a la comarca i molt bé. He anat fent una espècie de pilota de punt i molt bé. L'únic que farem és això, estem relegats a salones de banquetes i bodas i comuniones. Acabaré fent despedides de soltero. Bé, ahir hi un article en El País, no sé si ho vau veure, en el que es parlava un poc de que hi ha algunes obres que ja estan començant a tractar un poc el tema polític. Però la situació era un poc preocupant en aquest aspecte, perquè hi havia molt poca gent que tractava el tema polític, doncs jo era un bitxo raro perquè tractava aquests personatges. Però ara sembla que ja n'hi ha algú que es planteja fer obretes en l'estisca, pues, un poc el tema de la corrupció, o el tema de o el tema polític. I jo ho faig pues, de la meva manera, però bueno, és el que comença a manejar-se ara. A mi se m'agraden tots, jo no m'ho passo bé. Mira, ahir en Oliva va recuperar, vaig actuar en Oliva, va recuperar un personatge que tenia de fa molts anys, que es deia Jordiet, que era un d'Alcoi, un quiquet lleixinha, i em va agradar molt fer-lo, vull dir que depèn de les actuacions, a mi m'agrada molt, m'ho passa molt bé, fent de rita i fent de les rondalles. Sí. Home, i va ser molt xulo perquè eren rondalles valencianes, però no era una producció de Canal 9, era una cosa que nosaltres vam fer en Alcoi, i els contes van rodar allí en Alcoi i Canal 9 ho van comprar, no? Però es va quedar allí, van fer aquesta experiència, no era eren rondalles sense ningú tipus de contingut polític, eren rondalles per xiquets. Després Canal 9 va comprar i ho va emetre i tal, però la relació amb Canal 9 es va tallar, perquè jo ara en Canal 9 ni aigua que es diu. També fa anys vaig fer alguna cosa en un programa que es deia Com d'un, un programa que era un magazine, i feia algunes cosetes també, però també els van censurar, els van tallar, perquè van fer una paròdia del Papa i van censurar-la amb això. Això però ja no n'hi ha cap problema. Vull dir, a mi tot em pareix motiu per fer una paròdia. Jo sempre estic buscant, en l'actualitat i en les coses que passen, estic buscant sempre material per a fer sketch. I la idea és això, la idea és continuar fent paròdies, que si passa alguna cosa com això, pues, intentar fer un sketch. Volem fer sketch, presentar-los diguem, a nivell més ràpid, perquè això del teatre és una putada perquè sempre depèn un poc de les actuacions i tal, però volem clavar més coses en internet, en les pàgines, en el Prompteu, volem clavar sketch d'eixe tipus. Ja veurem. El dia és, jo què sé, pues això, que digueu, muntar, desmuntar, el mateix porta la xiqueta de classe, jo que sé, al col·le, no, és una vida normal i corrent, l'únic que passa és que pues, per les vesprades, els caps de setmana, pues, estàs treballant i estàs fent feina. És una vida molt normal i preparar espectacles, però bueno, ets un poc d'ací cap allà, vull dir, furgoneta, xuclem més furgoneta que la mare que diu. Però bé, molt bé, no sé, jo una vida normal i corrent. Has dicho, bien bonito. Sí, bueno, pues això. Molt bé, moltes gràcies. A tu.